A començar, doncs, bona tarda. En primer lloc, abans de començar l'acte, us voldríem demanar un minut de silenci en nom, o sigui, en memòria d'en Pep Martí. En Pep Martí era una persona convençuda del paper de la ciutadania en la defensa del dret a la salut i del sistema sanitari públic. Això, com d'imprescindible és la necessària participació de la gent en la gestió del nostre sistema sanitari. En Pep Martí va morir fa poquets dies, us demanaríem en nom seu un minut de silenci.